21 fotografies de gran format mostren moments en què els veïns més joves de Ciutat Vella envaeixen les places després de 3 mesos de confinament forçós per la Covid-19. I vaig dir, ostres, per què no retratar aquests moments quan les places ara mateix són uns espais de lleure pels crios del barri, quan abans només eren zones de trànsit. S'estan donant unes trobades interessants, moments on es troben crios que són del mateix barri però que abans no es coneixien. Les instantànies es van fer mentre l'autor acompanyava els seus fills a jugar a algunes de les places del barri gòtic, espais on fins llavors no havien jugat mai. No sabem què faran els nostres administradors, però nosaltres hem entrat al jardí prohibit i hem agafat la poma i l'hem tastada i ens ha agradat. O sigui, la nostra idea és quedar-nos i els nostres crios ho tenen clar. Ells volen continuar jugant amb aquestes condicions. Doncs no hi ha turistes. A mi m'agrada molt perquè puc jugar amb les meves amigues, puc quedar. L'exposició Ocupem les places està acompanyada d'un audiovisual en què es mostren més fotografies i recull les opinions dels protagonistes de la mostra, els veïns més joves.